pues la paraula té Escola Ortuño, director general i gran expert en Madrid des de fa molts anys. Bueno, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots vostès per la seva presència. Sembla que ha sigut una iniciativa oportuna, una iniciativa important. Ho cert és que encara hi ha gent asseguda en les seves butaques, no? Els han marxat tots. I jo penso que és un, que vivim un moment molt interessant i que estem començant una nova etapa des de la mediació. Em recordava que fa no més que 10 anys, que aquesta metodologia, que se'n diu mediació, es col·locava per primera vegada a la història un text jurídic que era el Codi de Família de Catalunya, que al novembre farà 10 anys. Recordo que en aquella època, més o menys per la primavera, parlaven un grup de persones, molt poques, amb la consellera de Justícia, amb la Núria Llispert en aquella època, i intentaven que la mediació es reconeixi des del Departament de Justícia. Han passat 10 anys, que no són massa, sobretot en una metodologia com és la mediació, una metodologia moderna, nova, però que també suposa, com sempre ha dit el Josep Redolta, un canvi de xip en la mentalitat d'afrontar els conflictes. Han passat 10 anys i tenim una realitat molt diferent. En aquella època no teníem una base legal. Hi havia una referència a la, des del any 92, la legislació de menors, una referència molt vaga, fins a tal punt que avui en dia encara hi ha moltes comunitats autònomes que no fan mediació en justícia juvenil, o sigui que la llei no és clara, són les persones, els tècnics que han treballat en aquest àmbit, sobretot a Catalunya, al País Basc, els que han posat en peu aquesta metodologia. Hi havia també alguna lleugera referència en textos internacionals, no hi havia res més. Després, el 2001, es va fer una llei de mediació familiar molt concreta i aquesta era la base legal de la qual partia. Ara, en el nivell legal, en 10 anys, tenim, primer de tot, tot un seguit de reformes legals pendents. Primer, recomanacions constants i molt clares del Consell d'Europa, tant dins de l'àmbit civil com dins de l'àmbit penal. Tenim una tradició ja arrelada en molts països amb moltíssima bibliografia que abans era molt difícil de trobar, ja traduïda inclús al castellà, que podem disposar de llibres i de reflexions molt importants. La Unió Europea ha fet accions comuns a propòsit de la implantació de la mediació i fins i tot una directiva europea en el marc civil i en el marc comercial. Dins de l'àmbit de l'Estat, l'actual legislatura serà la legislatura de mediació perquè el Ministeri de Justícia tenia ja un equip, tenia un esborrany per introduir la mediació en la llei orgànica del Poder Judicial amb els trets essencials de la confidencialitat, de la voluntarietat, però també de l'acció positiva dels tribunals en molts aspectes, tant dins de l'àmbit civil com l'àmbit penal. I aquí a Catalunya tenim també engegat tot un procés de reformes legislatives de la llei de mediació familiar, que passarem d'aquí a pocs mesos a una llei de mediació civil, no més que civil, que s'obrirà a altres àmbits i que serà un referent legal important per la nostra tasca. Des del punt de vista de les pràctiques, fa 10 anys no hi havia pràctiques consolidades. Hi havia molt poques mediacions
hi ha molt poques mediacions que estan recollides en textos que es poden estudiar, doncs les pràctiques eren moltes vegades imaginàries. Feien pràctiques amb la imaginació, pensant què podia ser. Després, quan arribaven a la realitat, trobaven que era molt diferent. Avui tenim ja, es poden fer pràctiques perquè hi ha mediació dins de l'àmbit del Centre de Mediació Familiar de Catalunya. Hi ha ja un nombre significatiu, hi ha experiències, hi ha referents. Podem parlar de casos concrets. Hi ha mediació als jutjats de menors, hi ha als jutjats penals. Hi ha mediació als centres de mediació dels ajuntaments, hi ha centres de mediació independents, hi ha pràctica de mediació privada. O sigui que el canvi ha estat també significatiu. En quant a la formació, fa 10 anys només hi havia alguns processos d'autoformació. D'autoformació molt elemental. No hi havia, evidentment, textos internacionals, però no es podien estudiar en cap universitat, en cap centre, més de l'estat espanyol i tampoc a Catalunya. Per tant, els mediadors eren persones molt voluntaristes que començaven, primer deien que eren mediadors, comentava el Pere de Pena fa una estona, ho he trobat al sortir, que efectivament avui el troba que les persones que comencen la mediació saben molt més que sabia abans quan es començava fa 10 o 15 anys a fer intervencions als mediadors en mediacions. Per què? Perquè ja es parteix d'una base més sòlida des del punt de vista tècnic. També des del punt de vista de les pràctiques. Però el cert és que ja tenim ensenyament reglat en moltes carreres i diplomatures universitàries. Tenim postgraus i màsters, tenim cursos especialitzats. Hi ha molta gent que ha estudiat a l'estranger. Tenim currículums de persones mediadores que abans no hi eren. O sigui que estem en un moment molt bo de la mediació. Però tenim també molts riscos. Els riscos més importants són el morir d'èxit. Jo penso que una pràctica de la mediació generalitzada pot significar l'enfonsament de la mediació per molts anys. Per tant, des de la responsabilitat política que ara desenvolupo, soc conscient de que cal anar a poc a poc, cal anar fent coses molt importants, molt a poc, però significatives, perquè ara estem en el moment de la que davant la societat la mediació ha d'arrelar-se i la societat ens demana qualitat del servei perquè podem brindar un servei de qualitat. Dins de l'àmbit penal, les experiències de mediació penal promogudes pel Consell General del Poder Judicial han estat importants però molt poques. Precisament s'ha arribat al punt que quan s'està pensant en la reforma de la Llei Orgànica del Poder Judicial perquè els fiscals tinguin la instrucció dels delictes i encomanar als fiscals la derivació a mediació, de tal manera que en molts plets de caràcter penal sigui obligatori els intents de la mediació, al mateix temps des d'aquests nuclis que estan treballant en aquesta llei, el que es fa és parar les iniciatives i les experiències pilot. Des del punt i hora de que no és possible engegar una iniciativa si no comptem amb mediadors molt especialitzats i especialitzats dins de cadascú dels altres. No és raonable que des del jutjat i d'instrucció per tractar d'una mediació dins de l'àmbit dels delictes intervingui una persona mediadora sense la suficient formació i les suficients pràctiques per gestionar conflictes de caràcter penal. Quan es parla
de la mediació com prevenció de la violència de gènere, cal no solament que comptem amb mediadors experimentats, sinó també mediadors experimentats en conflictes amb presència de violència en un grau més gran o més petit i que sàpiga perfectament controlar totes aquestes qüestions. En matèria de família passa el mateix. De tal manera que quan hem engegat aquesta renovació ens hem adonat que hi ha països que tenen una altra tradició que la nostra basada en l'especialització. Precisament, jo he tingut oportunitat en un cas molt concret, que és la jurisdicció de família, les mediacions que es deriven des dels jutjats. Hi ha algunes molt específiques, com són les mediacions en casos de sustracció internacional de menors. Nosaltres ja tenim mediadors en família. Una altra cosa serà mediadors en família en entorns de tribunals, que és diferent, perquè ja s'ha de partir de la base de que el conflicte està molt més agreujat, de que les posicions són diferents i de que hi ha interessos, hi ha una manera de gestionar molt, molt diferent. Però si hi ha una sustracció internacional de menor, hi ha també un fet que pot ser delictiu i el tema és molt complex. Dins de l'àmbit de la sustracció internacional de menor, hi ha només per temes de visites, quan una part s'ha emportat el nen a un altre país, i s'ha de complir un règim de visites en el país en el que està, la mare, el pare, només per el règim de visites, i quan s'ha de procurar un acord perquè el nen torni al seu país d'origen. És molt diferent i cal saber moltes coses. A mi, la poca experiència que tinc en aquests temes, però a vegades em trobo en casos en els quals es veu una pràctica molt diferent de la nostra. A Anglaterra hi ha dos mediadors, en aquests casos, per cadascú dels països. No més que dos mediadors per tot Anglaterra. Especialitzats en sustracció de menors amb delicte o especialitzats en mediació en temes de sustracció de menors amb Espanya. Què vol dir? Que són coneixedors de la problemàtica, són coneixedors de la realitat espanyola, dels tribunals espanyols, del funcionament de l'administració espanyola, del funcionament de la policia espanyola, de la idiosincràsia d'aquí. Doncs la possibilitat d'obtenir un resultat positiu és molt més gran, evidentment, que si no comptem més que amb una formació molt genèrica. Per tant, el repte nostre és l'especialització. Doncs de cara a les noves reformes legislatives, Catalunya ha de ser capdavantera i per això hem començat a fer grups de treball, a fer conferències i accions formatives, de les que aquesta és la primera que es fa des d'aquesta etapa, per tal d'aconseguir especialistes que puguin competir amb un enemic, per cometes, que és el procés contenciós. És la pràctica general dels advocats que encara no han, d'alguna manera, no tenen la visualització de que la mediació pot ser molt interessant de cara als seus advocats. Acabo amb una anècdota. L'altre dia vaig assistir a una reunió de la meva comunitat de propietaris. Som quasi 300 persones. Hi havia un supòsit d'efecte constructiu i la reunió de la comunitat era per triar un advocat perquè portàssim plet. Jo no tenia clar, procuro no anar mai a reunions, en el meu edifici no saben la meva professió, des del principi jo vaig dir que vam demanar en què treballa vostè, i va dir que al Paral·lelo, no? I així pues, em deixen tranquil. Només m'han recomanat una família o una filla que va agrupar i també molt bé, a veure si puc emplear-la en alguna de les revistes del Paral·lel,
Però aquell dia vaig anar a la reunió de la comunitat, perquè jo no sabia què passava, què plet hi havia que interposar. Resulta que em trobo a 5 advocats, a 5 advocats que estaven barallant-se davant la comunitat, oferint-los ofertes econòmiques diverses de quantia, de garanties, de guanyar el plet, de guanyar el plet, que era una cosa increïble. Ja no em deixaven primer entrar, perquè no em coneixien, i jo dic, no, sóc de la comunitat, m'he portat l'escritura, i després dic, mira, jo he treballat molts anys de jutge, els advocats, molt sorprenentment, no, d'ells, senyoria, si jo el que volia dir és què plet hem d'engegar, què plet hem d'interposar, si encara no tenim una qüestió clara de què passa a l'edifici. Primer haurem de fer un estudi una mica seriós i després posar ja la demanda. Però això és com si jo em trobés a 5 metges per allà sí, perquè em volen tots operar i encara a mi no m'han diagnosticat. Només sé que tinc un dolor a la panxa, però no sé si serà del riñó, si serà del cor o si serà de què. Primer he de saber què és el que passa, demanem un informe tècnic. Ahir s'han quedat tots molt però no tan sols els advocats, els propis copropietaris estaven ja amb ganes de plet, i amb ganes de plet és una cosa molt dolenta. Dins de les organitzacions, jo penso que nosaltres ja us ha explicat la Pilar del Pozo la problemàtica que tenim en les associacions i fundacions. Des del punt de vista legal, l'única via quan hi ha un problema és anar al jutjat, perquè no sabem fer l'altra cosa. Va dir el jutjat, i quan es va al jutjat s'acaben les fundacions, s'acaben les associacions, perquè estan pensades per col·laborar, i si hi ha possibilitat de trobar una sortida és mitjançant altres camins. Si cadascú busca un advocat, tindrem un plet, d'aquí a un any, dos anys, la societat, l'associació, absolutament liquidada. Per això és important aquesta iniciativa. Jo acabo dient-los que després d'aquesta formació, no sé si l'Anna ja ha explicat alguna cosa, hem ja posat a la pàgina web un altre camí, que serà l'especialització de família en entorns de tribunals. Pensem posar també una mica més en debat l'any que ve la mediació dins de conflictes en comunitats de propietaris, precisament perquè estic molt, ja comprenen vostès que he vist molt clarament que hi ha una altra activitat, no? I per suposat treballarem també amb els ajuntaments en el tema de la mediació comunitària, i es tracta de que les mediacions, que quan es faci una mediació, sobretot si la mediació està avalada per el Departament de Justícia de Catalunya, que sigui una mediació que la gent parli molt bé de l'experiència viscuda, que la gent parli molt bé dels mediadors, i per això comptem amb tots vosaltres per aquest camí de la millora, de la millora professional, de l'especialització. Jo penso que és el futur en el que estem tots. Moltes gràcies i...